Hola, benvingudes i benvinguts a un nou episodi de l'Habitació Podcast, el podcast de Preparats.cat, la plataforma d'orientació preuniversitària, on parlem una mica de la vida, dels temes que us interessen sobre salut mental, professions, estudis, una mica tot el que potser us pregunteu i no sabeu on buscar o no sabeu amb qui parlar-ne. I avui parlarem de tot el que no us expliquen sobre estudiar un grau tan emergent com Global Studies, i per això entrevistem a l'Aitana Seguí, que ha decidit estudiar aquest grau 100% en anglès i que tracta sobre les complexitats i els reptes del món relacionats amb l'economia, amb la política, la sostenibilitat o els conflictes, entre molts altres temes. Benvinguda a l'habitació, Aitana. Moltes gràcies. Benvinguda. Doncs digue'ns, Aitana, per què vas decidir triar el grau de Global Studies? Doncs jo quan vaig acabar segon de batx no sabia ben bé què fer, però sé que em tibava molt l'economia i estudiar fora o tindré oportunitats laborals fora. Llavors vaig anar al Saló de l'Ensenyament i em vaig trobar que a la UVic hi havia un grau nou i vaig a preguntar el tema i tot això i me'l van explicar i vaig veure que tractava molt política, economia i tot internacional. I llavors vaig decidir ficar-m'hi sobretot per les llengües i, com ja he dit, l'estància internacional perquè és el que més em tiba, poder aspirar a un món laboral fora. Molt bé. Que guai. O sigui que d'aquella voràgina de no saber què estudiar vas anar a parar a Global Studies a la UVic i aquí estem. Sí. Molt bé. I el que t'imaginaves al principi de què seria la carrera i què està sent ara que estàs a primer curs? És a dir, si ens pots fer una mica d'expectativa versus realitat, Vale. com ha sigut això? Jo m'esperava el grau molt més econòmic. Tracta molt la política, tot, diguéssim, internacional, òbviament. I m'esperava que hi hagués com més economia, més part de números, diguéssim, o empresarials, però tracta molt la política. El segon, tercer any sí que ja entra més l'economia, però al principi hi ha molta política i jo m'esperava que fos més econòmic. Però en si les expectatives que tenia han seguit bastant a lo que hem fet durant aquest any i ha complert bastant les meves expectatives. Que guai. I si un futur estudiant et preguntés ostres, però què és això de Global Studies exactament? Què has d'entendre amb aquesta paraula? Com definiries aquest grau? De fet, sempre que dic estudio global... Tothom et demana, això, no? Sí, ho hem posat en comunes de la classe que sempre... I què és això? I què faràs? Sí. I sempre dic que és com relacions internacionals i ciències polítiques com barrejat, diguéssim, perquè són aspectes que tenen aspectes d'aquests dos graus diferents però junts en un. Llavors és com que toquem molt món internacional i polític i també tot aquest aspecte de ciències polítiques i tot això també està integrat. Llavors sempre ho defineixo com relacions internals i ciències polítiques en anglès. Sí. Vale, ok. I també hi ha un tema que crec que pot interessar molt a tothom, que és això de triar un grau emergent o poc conegut. Segur que hi ha moltes persones que s'estan plantejant fer Global Studies o qualsevol altra carrera que l'any que ve serà nova en qualsevol universitat o el que sigui. A tu això et feia por? Tenies com dubtes amb això? De fet, que sigués un grau nou va ser com que em va incentivar més a fer-lo, perquè ho vaig veure com una oportunitat de que si érem un grup més reduït a classe jo ho veig com que tens més oportunitats, més contacte amb el professorat i més relació entre companys, diguéssim. I hi ha molta gent que ho veu com uau, pues que és un grau nou, imagina't que alguna no funciona o no acaba d'anar bé, però jo la veritat que no m'ho vaig parar a pensar gaire i em va agradar molt això de que sigués sobretot nou. Però sí que ara si m'ho mirés amb més tranquil·litat i no tan atabalada com anava a l'hora de triar opcions i això, hagués sigut un pensament que m'hagués vingut al cap de uau, és un grau que ningú ha fet, és molt nou, però jo crec que afavoreix més que no com a aspecte negatiu que sigui nou. Clar, si més no, saps que trencarà esquemes, que serà innovador, no? Justament l'altre dia estava mirant una mica el pla d'estudis del grau de Global Studies i és curiós perquè jo vaig fer el grau d'Humanitats i justament en el meu pla d'estudis també es combinaven com moltíssimes assignatures que em va cridar molt l'atenció quan era el pla d'estudis de Global. Llavors, la meva pregunta és, a les classes com es combinen, no? Els temes d'economia, política, societat, com ho combineu això? Quina és la connexió? Vale. Tot el que sigui política hi haurà economia dins i a l'economia també hi ha política, llavors són dos aspectes que van molt junts. Si tractes un, apareixerà l'altre d'alguna forma o altra. Llavors
Llavors, la política i l'economia sí que facis el que facis te la trobaràs. En canvi, la cultura, els idiomes i tot això, al ser un grau que el tractem de manera internacional, és com que ja entra aquí dins. Perquè si estem fent, per exemple, política i estem tractant una nova pràctica que ha sortit a la Índia, doncs vulguis o no, ja has d'entendre una mica la cultura i com funciona tot en aquell altre país per entendre les mesures o per què han aplicat això i com ha afectat. Llavors, en el món internacional és quan s'adintren les llengües, les cultures i tot això. I al barrejar-ho amb la política i l'economia, doncs tenim aquest mix. Clar. Bé, és que té tot el sentit del món, no? Vol dir que aquestes interconnexions, al final, et donen una visió molt... Molt àmplia, exacte. Sí, costa molt separar una cosa de l'altra, perquè va totalment junt. I ja sé que estàs a primer, o sigui, tens l'experiència del primer any, i al final un curs dura el que dura i has tingut temps de fer el que has tingut temps, no? Però una cosa que també penso que és molt guai d'aquest grau és que feu i fareu sortides a diferents organismes, institucions, o que venen empreses, o el que sigui, no? Que o tu vas o algú ve com a veure una cosa diferent. Quina és l'activitat, la visita, la sortida, el que sigui més top que hagueu fet aquest any? 100% quan vam anar al Congrés i al Parlament a Madrid, que vam anar amb els de periodisme polític i vam poder entrar al Congrés i al Parlament i vam veure els polítics i com funcionava tot, vam veure al Congrés com discutien i donaven torns de paraula i al final el que veus, les notícies ho vas veure allà en persona i dius, uau, canvia molt més i et dona com una sensació molt més forta allà. I també quan vam entrar al Parlament, que vam veure el Feijóo, a l'Abascal, al Rufián, quan entres et fan no pots aplaudir, no pots parlar, no pots com donar vots de a qui prefereixes o a qui no. I va ser molt graciós perquè molts companys que tenim allà eren com és com incentiu de quan escoltes algo que no t'agrada o no estàs d'acord, com de queixar-te o dir què dius, saps? Però allà no t'ho deixem fer, llavors fa molta gràcia, no? Haver-te de reprimir d'això i també poder haver experimentat tot això que hem estudiat a la classe i veure-ho allà va ser superguai, la veritat, sí. Que guai, quin xoc, no? Ja veus. Sí. Perquè com és l'ambient a la teva classe? Quin tipus d'estudiants hi ha? Hi ha perfils internacionals? Explica'm una mica. Una estudiant russa, una marroquina, una anglesa i un xinès. Ostres. I que alhora jo sempre he anat amb gent catalana, d'aquí d'Espanya a classe, i a l'entrar i veure gent de fora és que no només pensen diferent, sinó que tenen maneres de fer diferents. I com quan fem projectes en grup i et toca, jo què sé, amb l'estudiant xinès, clar, tenen una manera molt diferent a treballar i de fer a la que nosaltres estem acostumats. Llavors al principi costa com adaptar-se a, uau, van molt diferent a mi, i és com estrany, diguéssim, però després t'acaba agradant perquè estàs estudiant algo que és internacional, diguéssim, i a més ho poses també en pràctica perquè com tens gens de fora, pues, és guai també viure-ho. Total. No? Sí. Clar, llavors, o sigui, esteu per tota l'estona parlant en anglès, literalment, no? Ens forcem a parlar en anglès, perquè com tenim els estudiants de fora no és, uau, amb els meus companys parlo català i ja està. No, t'has de forçar a parlar anglès, sí. Ostres, que fort. I seguint, és que imagina tu, i seguint amb això, que et volien anar pel tema de l'anglès, al final aquest grau, Global Studies a l'UBI, que és 100% en anglès, menys que hi ha unes assignatures que és una segona llengua obligatòria, que és francès o xinès. Llavors, gran part del grau és en anglès, la resta amb un d'aquests dos idiomes. I això tu com ho vas viure? Com portes l'anglès? Com t'està anant? A mi des de petita sempre m'ha agradat l'anglès. Moltes sèries, pel·lícules, música en anglès. Llavors és com que sempre m'ha motivat. I he anat a una acadèmia des de petita d'anglès i ja entrava en un nivell estàndard, diguéssim, i no va ser tan difícil com adaptar-te. Però vulguis o no, passar de fer tot en català a fer en anglès, al principi estàs com, uau, estic fent història però estic fent en anglès. Canvia una mica, saps? És com un xoc cultural que dius, uau. I a l'hora de triar la segona llengua, clar, vaig veure francès o xinès, i em vaig quedar dic, i ara què trio jo? El francès no em tiba gaire i el xinès, quina locura, no? I vaig triar el francès perquè és el que més s'assembla al català o al castellà i vaig pensar que era més fàcil a aprendre, diguéssim, però els companys que tinc que estudiar en Xina, la veritat que estan supercontents. I com les dues es comencen des de zero, no requeria ningú nivell, bueno, has de tindre una 2 o no sé què, sinó que es començava des de zero, llavors estem tots supercontents, sí. Que guai.
el grau també inclou una estada a l'estranger obligatòria, si no vaig errat, no? Això com ho vius? Com una oportunitat? Et fa una mica de respecte? De fet, jo volia fer els 4 anys de carrera fora. Ja, és que tu abans al principi ja ho has dit. Tu Sí. tenies clar que tenies aquesta visió internacional i que Exacte. tens ganes de marxar, Exacte. des del principi. Sí, jo volia marxar. De fet, tots els que estem a la classe hem entrat també per una part de que volem anar fora, volem experimentar un altre punt de vista i maneres de fer. Llavors, aquesta estància obligatòria és més que res una oportunitat, perquè te'n vas, fas les pràctiques a Suïssa i et quedes allà perquè t'ha agafat l'empresa o l'organització i ja està, et quedes i vius allà una temporada, després tornes aquí i te'n tornes a anar. I més que res perquè és el que busquem, no? Estem estudiant algo que és global i si anem fora ho podrem aplicar tot el que estem estudiant i ho posarem en pràctica. I més que res que a mi m'encantaria anar fora. I per què t'encantaria anar fora? És com que sempre m'ha tret molt això de treballar fora o viure fora, però m'atreu molt Europa. El món europeu m'atreu com molt més com funciona l'economia i la política i com que ja estem acostumats d'aquí a Catalunya i Espanya, m'agradaria molt anar fora. És una cosa que des de petita sempre he volgut, és com que m'encantaria, sí. Aventurera. Exacte, sí. Molt bé. Que guai. Bueno, i com deies abans, aquest grau és al final molt global. Estudies sobre el món, sobre com es relacionen els països, les decisions, tot, no? Has fet assignatures que t'han fet canviar la teva manera de veure la política, el medi ambient, l'economia, els conflictes? Jo la política la tenia molt cremada, perquè al veure la política d'aquí d'Espanya o Catalunya és com que sempre el mateix, cansanci, que si puja, repuja, i no m'agradava gaire. I al veure-ho d'un món internacional i veure que si passa alguna cosa, per exemple, a la Xina, encara que passi a la Xina, després repercutirà a Europa. I vulguis o no, és com molt estrany de està passant alguna cosa a Xina de termes polítics o econòmics i ens afecta a nosaltres. I és com que veus que no el que passa al teu país només t'afecta a tu, que sinó també afecta als altres. Llavors és com aquesta dependència que tenim país en país i m'ha fet veure l'economia d'un punt més diferent. No, ara ja no és això de que cremada o que ara m'atreu, diguéssim, en aquest sentit, si l'apliques internacionalment. Clar, amb l'impacte social que té, no, al final? Exacte, sí. Veure que si fas A repercutirà a B, m'agrada més veure-ho així, que no tan centralitzat. Clar, superinteressant això realment. I és normal, no, que ho tinguis cremat, perquè és el que hi ha a casa, és el que veus cada dia a les notícies o que es xerra, no sé, amb la família, amb amics i tal, i és normal que ho tinguis avorrit o molt normalitzat. Exacte. Llavors, el segon grau també que té tanta diversitat d'assignatures i de temàtiques, entenc que també es pot acabar de treballar de moltíssimes formes diferents, no? En ONGs, empreses, institucions internacionals, consultoria empresarial... Què et sembla tota aquesta varietat i què t'agradaria fer a tu? La veritat és que em sembla molt bé, perquè com tractem molt la política, però també anirem tractant l'economia, si tu al final et vols acabar dedicant a l'economia, ho pots fer, però si volguessis tirar cap a la política, també ho pots fer. Jo, per exemple, em veig més al món empresarial, diguéssim, no pas a la política, però si al tercer any dic, m'agrada molt la política i a l'igual em vull dedicar a la diplomàcia, també podria. I com ja he dit abans, van molt junt la política i l'economia, llavors si tu entres a una empresa et podries dedicar tant a la part econòmica com a la part política d'aquesta. Llavors és com que tens diferents habilitats que et fan poder tindre un ventall més ampli de treballs en un futur. Però sí que a mi m'agradaria més l'economia, no pas la política, perquè ho veig com la política molt d'apunyalades traseres, no sé. Ho veig molt així... Clar. Molt heavy. Sí, realment. És fort. I abans hem parlat una mica de que et veus a l'estranger, que et fa des de sempre, no? I ara t'ho volia demanar. Et veus treballant a l'estranger? Ja ens ho has dit, però on ben bé et veuries treballant? On et faria il·lusió? Si ara poguessis manifestar vull treballar a tal lloc, què diries? A mi m'atreuen molt Portugal, Itàlia, països mediterranis, però si fos més cap al nord, Brussel·les també m'agradaria molt, o Suïssa i els països nòrdics també, però sí que m'atreu més el que és el Mediterrani, Portugal, Espanya, Itàlia, França també m'agradaria, però jo de fet l'Erasmus el vull fer aquí a Europa i crec que potser triaria això,
països més mediterranis, i si no, més enfocat a cara laboral, sí que els països nòrdics. Has parlat molt de política i economia, però imagino que també deu tenir moltes sortides laborals en l'àmbit social, no?, el grau de Global. Sí, exacte, també té sortides en l'àmbit social. El que passa que veu més el focus en la política i l'economia, perquè és el més conegut, diguéssim, poder treballar a la Comissió Europea o UNICEF o una empresa d'aquestes top, però també té moltes sortides socials, que no estan tan a la vista, però que també és una molt bona opció com a sortida. Sí. Doncs, Aitana, quina notícia global creus que t'ha impactat moltíssim últimament i que creus que tothom hauria de conèixer i això? I compartir? A la classe hem tractat molt ara Trump. Des que va pujar al poder a Amèrica, ens ha donat bastanta feina, perquè Global no és una cosa que ho tens escrit, que és com fa història i fa la Revolució Francesa, no sé què, no sé quantos, sinó que cada cop que surt alguna notícia nova o algun aconteciment nou, doncs és com que el tractem a classe. Llavors, Trump al poder ha posat moltes tarifes a Europa, al mercat dels cotxes, tarifes també en la Xina, perquè tenen aquesta rivalitat de tecnologia i d'intel·ligència artificial. Llavors jo crec que s'hauria d'estar al corrent de tot el que està fent el president dels Estats Units, ja que influeix molt a Europa. Perquè moltes empreses de cotxes aquí a Europa ho estan tancant o no produeixen tant com abans, i aquestes tarifes que està posant a coses nostres influeix a que el mercat europeu no rendeixi tant com ho feia abans. Llavors jo crec que hauríem de ser bastant conscients de tot el que està fent i els canvis que ens afecten a nosaltres de les seves decisions. Perquè tu diries que la societat és conscient de tots aquests impactes, d'aquestes interconnexions globals que existeixen? Jo crec que no, és que la societat d'ara la veig com que està molt desconnectada, és com despreocupada, que no ho veu tot com un gran problema, sinó que ho veu, està passant això, però m'és igual. Però si t'hi poses a pensar, perquè de fet jo abans també me la pelava una mica aquestes coses, però des de que ho estic fent, treballant, i estic veient les conseqüències que té, dius, és que realment està afectant molt això i no ens beneficia a nosaltres cara a un futur, perquè s'està empitjorant i s'estancarà, i llavors tu quan arribis al mercat laboral tindràs tot aquest problema i tindràs aquest diguéssim, tap, i clar, ens afectarà molt a nosaltres cara a un futur. Llavors hauríem de ser més conscients de tot això. Totalment. És que realment, com a societat, jo crec que costa molt ser conscients de que una cosa, com deies, que està passant a Xina t'afecta a tu, o que els aranzels aquests de Trump al final ens pugen els preus de tot el que comprem, etc. No? I és veritat que o ja vens amb un interès com molt innat per aquestes coses de sempre, o amb el temps t'acaba apareixent això, no? O perquè estudies global o perquè et fas gran i al final veus com va la vida i t'interesses per aquests canvis, no? Però vulguis o no, jo crec que al final sempre te'ls trobaràs, perquè o te'ls trobes... Ara nosaltres som més conscients perquè ho estem tractant a classe, però a més, és el que tu has dit, a més el que et fas gran, és una cosa que vulguis o no, és que t'afectarà i l'hauràs de viure, perquè o estaràs treballant i t'afectarà X, o és que ho hauràs de viure tu, o ho veuràs a les notícies o algun familiar o conegut li passarà, llavors t'ho trobaràs sí o sí. I jo crec que millor trobar-s'ho abans i saber com funciona i les conseqüències que té i com fer-ho funcionar, que no després i trobar-t'ho així de cop. Sí, i al final ser una societat de joves crítica, que ens entenem de què passa i que no estem adormits i que som conscients del que passa, que això és important. Total. Vale, doncs anem acabant. Si només poguessis donar un consell, o uns quants si vols, a una persona que vol fer Global Studies, què li diries? Jo li diria que no tingui por d'entrar a un grau, diguéssim, emergent, com heu dit abans, i que s'hi fiqui, i que si realment t'agrada i t'apassiona això, entra i fes el que a tu t'agrada, perquè sortides en trobaràs sempre. Però si fas alguna que t'agrada, realment ho acabaràs tenint un futur, diguéssim, on t'hi trobes bé, t'hi trobes a gust i faràs el que a tu t'agrada. I a Global que no tinguin limitacions, ni que sigui per idiomes, de que molta gent fa és que a mi no m'agrada molt la política o no m'agrada l'economia, no entraré a Global perquè no sé què, entra-hi, perquè a mi no m'agradava la política i és que no és com ho veus tot ara, sinó que et fan mirar les coses d'un punt de vista diferent.
Llavors Clar, clar. ho veus tot de manera diferent i et perdries una oportunitat per aquest, buah, això no m'ha agradat tant, o per pors, diguéssim. Total. Que Molt guai. bé. Moltes gràcies, Aitana, per A vosaltres. Moltes explicar-nos gràcies, sí, tot sí. això. Molt interessant, la veritat. Molt interessant. I un grau molt potent, la veritat, també ho penso. Sí, jo el faria. Sí, jo també. Ara si hagués La de tornar veritat a és estudiar, que una bona faria. opció. Molt guai. que guai. Moltíssimes gràcies. A A tu tu. per venir. Doncs bé, això ha estat tot per avui. Moltes gràcies per estar aquí amb aquest nou capítol de l'habitació i si voleu estar al cas de totes les novetats, de nous capítols, cosetes noves que anem fent, doncs ens podeu seguir a TikTok i Instagram a @l'habitació_podcast, mirar-nos i escoltar-nos a Spotify i a YouTube i ens veiem a la pròxima. Fins aviat! Que vagi bé.